ens tradueixis i ajudis a entendre, començant per la previsió del PIB. Què podem explicar del que diuen les previsions en relació al Producte Interior Brut a Espanya? Bé, les darreres que hem tingut, que són les de l'OCDE, que venen dies després de les previsions que ja va fer el Banc d'Espanya, és que Espanya se situa en el pitjor lloc per sortir de la crisi, amb caigudes del PIB pel 2020 entre un 11 i un 14%, el pitjor del món, és a dir, tindrem la caiguda més gran del nostre creixement econòmic de tots els països que ha analitzat l'OCDE. Això és una dada que evidentment ens ha de causar preocupació i aquestes dades de l'OCDE són encara pitjors que les previsions que tenia el Banc d'Espanya amb els escenaris manco-dolents. El Banc d'Espanya coincideix amb l'OCDE només en l'escenari pitjor, que és l'escenari d'una segona onada que obligui a confinament a tota la població. Jo entenc que són previsions que ens han de fer entendre, sempre les males previsions ens han d'ajudar a reaccionar, no ens han d'assustar, però que ens han de fer entendre que aquest 2020 serà un any molt difícil i que haurem de donar el màxim de les nostres capacitats per poder superar aquesta situació. Què els hi podem demanar als governants amb aquestes xifres que hauríem de fer per, com dius, no caure també amb la desesperació davant aquest panorama i pensar que en funció de com s'actuï es pot revertir més o manco aquesta situació, que poden demanar els que prenen decisions i que mos poden demanar cadascun de nosaltres també com a treballadors? Bé, els que prenen decisions han d'evitar que la pobresa severa causi, primer, que les famílies no puguin menjar i això l'ingrés mínim vital va en la bona direcció. Han de permetre que la gent no passi fam, és a dir, això és una idea absolutament prioritària, que la gent tingui un lloc on poder viure, tingui una situació d'un immoble. Això no està solucionat ni abans de la crisi ni en aquest moment, i aquí hem de cercar solucions entre tots d'habitabilitat i d'educació. Ens trobam en situacions de famílies que tindran dificultats perquè els seus fills i els seus joves puguin estudiar, o bé perquè no tindran capacitat per fer front a les despeses directes, o bé per les indirectes, que necessitaran que els seus joves facin feina per poder dur un ingrés mínim. Aquestes les solucions que van a evitar que aquesta crisi tan forta sigui letal per a les famílies. Després hi ha les de la recuperació. Han d'instrumentar molt de mecanismes. Abans, a la crisi del 2008 ja se van marcar les idees d'una nova economia que no s'ha fet absolutament res. Hem de començar no a dependre només d'activitats que generen llocs de feina de baix valor afegit, és a dir, activitats que generen sous baixos, però això no serà en el 2020 ni en el 2021. Això és una situació que hem de començar a instrumentar, però que durarà molt de temps. I per les persones en si no ens hem de deixar dur per la desesperació, hem de cercar formació, que hi ha formació gratuïta online de les millors universitats del món, per tant hem de formar-nos i hem de cercar llocs de feina a les empreses, però també idees per poder trobar alguns ingressos nosaltres mateixos. Idò, Pau Montserrat, gràcies. D'aquí uns dies més. I ara